pass before my eyes a curiosity. Dust in the wind. All they are is dust in the wind. Same old song, just a drop of water in an endless sea. All we do crumbles to the ground, though we refuse to see. Dust in the wind. All we are is dust in the wind.
Montserrat. A les 10 han tocat les campanades a Collbató i hem pujat muntanya amunt fins a arribar a Montserrat. Allà ja era la 1 i el virulai estava sonant. Hem entrat una miqueta espirituals a l'església i allà hem estat en pau i tranquil·litat amb el nostre interior, acompanyat, sí, de molta gent. Després hem sortit i hem fet un entrepà d'allò més bo i ara tornem a baixar. La pluja, doncs, no ha arribat. La tarda ha estat fresca i agradable.